Autoritats, veïns i veïnes, que poc m'esperava ser avui aquí, en la meva primera festa major després de ser presidenta. Pensava que ja se m'havien acabat els discursos. He de dir que quan l'Eloi ho va proposar en el darrer patronat em va agafar una mica a peu canviat. No m'ho esperava en absolut i no és falsa modèstia, de veritat. Després de dir que sí, vaig estar pensant què us podia dir que fos del vostre interès. És evident que sóc aquí avui pel meu pas per la festa major com a presidenta i que és d'això del que hem de parlar. Si a tots els que som aquí ens pregunten pels titulars de la festa major dels darrers 8 anys, podem fàcilment coincidir. Els darrers 2 mandats es poden resumir en uns pocs destacats. La primera dona presidenta, la celebració del bicentenari, els atemptats del 17 d'agost del 2017 i la pandèmia del Covid-19. Al principi hi havia qui es preguntava com una doctora en física acaba de presidenta de la festa major. Però per què no? Els físics també tenim vida, o ho intentem. També ens agrada la cultura, també fem coses, i a la festa li va haver una mica d'estructura física. El millor i el pitjor moment estan a l'entorn del 17 d'agost del 2017. Per què és el pitjor moment és obvi i no crec que calgui gaire explicació. La violència extrema contra la vida i la llibertat d'un atemptat parla per si mateixa. El millor d'un moment tan complicat rau en la reacció de la gent. Després d'unes hores d'incertesa, tensió, por, la gent es va reorganitzar, complint sempre amb les indicacions dels cossos de seguretat, per ser presents als carrers i que aquests fossin un punt de trobada tranquil i pacífic per passar els moments difícils plegats. Molta gent va baixar per seure a la fresca, a petar la xerrada, a compartir activitats tranquil·les durant el dia. Els moments d'angoixa, si es passen en companyia, es passen millor. I aquells dies la vila va estar més unida que mai, quan la nostra festa havia estat estroncada pel mig just abans de l'acte més nostre. La festa major de Gràcia és més que una festa major. Si preguntes a algú fora de la festa què és, et parlarà d'activitats, cercaviles, música, i sí, la festa major és això, però és molt més. Sabeu que gent d'arreu del món ve a conèixer la nostra experiència. Recordo especialment la visita d'una gent de l'Ajuntament d'Israel. Ens explicaven que volien utilitzar la cultura com a eina de cohesió en alguns barris i que tot el que havien promogut havia tingut molt poc seguiment. Volien saber què fèiem diferent nosaltres perquè la gent s'hi sumés. Els costava molt d'entendre que la nostra festa fos una activitat no promoguda per l'Ajuntament, sinó per la pròpia gent, de baix a dalt i no de dalt a baix. Els explicàvem que és imprescindible trobar un motiu, un objectiu comú que passi per damunt de qualsevol diferència individual. En el nostre cas, és el guarnit, el motiu pel qual tot un conjunt de persones, en molts casos radicalment diferents, queden per dedicar una part molt important del seu temps és per fer guarnit. Perquè la festa major sigui forta, aquest objectiu comú ha d'estar al centre i ha de ser robust. Això només és possible i estable en un entorn de respecte, cohesió, tolerància, equilibri i corresponsabilitat. La festa major evoluciona, com ho fa la societat. En alguns temes anem per davant, en d'altres anem a remolc, però els nostres fonaments són sòlids, perquè el nostre objectiu compartit està clar. Mentre el nostre objectiu comú no trontolli, mentre protegim el guarnit i tot el que això significa, la festa estarà segura i serà forta. Prenguem la festa major com a exemple i siguem el motor del canvi que necessita el planeta, que nosaltres, com a festers, ja tenim certa experiència. Ens hi posem? Si volem, ens en sortirem. Visca la festa major i visca Gràcia!